sistema operatiu és el conjunt de programari que fa d'intermediari entre l'usuari i l'ordinador personal. El sistema operatiu més utilitzat és Windows, seguit pel propi d'Apple. Les seves últimes versions, però, requereixen un maquinari avançat i potent. Si el teu ordinador personal té uns quants anys, has de saber que existeixen alternatives de codi lliure, amb les que podràs treure un rendiment òptim de la teva màquina. L'oferta és àmplia i diversa, amb productes solvents i àmpliament estesos. És el cas de Fedora, Elementary o Linux Mint. En aquesta mateixa línia, el Departament d'Educació ha desenvolupat Linkat, basada en Ubuntu, que ofereix escriptoris adaptats a primària, música o robòtica. Resulten interessants les noves propostes enfocades al treball al núvol, com ara Cloud Ready o Chromium, basades en el sistema operatiu de Google. Si vols experimentar amb els ordinadors monoplaca de baix cost, com la Raspberry Pi, tens al teu abast Raspbian, un sistema operatiu adaptat a les necessitats d'aquest maquinari. La versatilitat dels sistemes operatius també permet convertir qualsevol ordinador en un centre dedicat a l'entreteniment o la producció multimèdia. Ja ho saps, no llencis el teu ordinador vell i treu-li profit.